Is there a place for me, somewhere to stay? Vesteixen diferent, es mouen diferent, parlen diferent. Aparentment no tenen res en comú. Aparentment. A l'obra social La Caixa sabem que adults i joves compartim uns mateixos valors per fer que aquesta societat sigui millor. Per això posem en marxa el concurs Joves amb Valors, amb el qual premiem els joves compromesos amb la societat. Si participes en iniciatives socials que promoguin valors ètics i de convivència, presenta-les a la nostra web. Obra social La Caixa, l'ànima de la Caixa. Come with me. ¿Qué te podría pasar si estas vacaciones decidieses hacer algo distinto con tus amigos? Que descubras que algunas partes de tu cuerpo tienen vida propia. O que compruebes que las culturas primitivas no son tan primitivas. O que acabes en el Fit Heineken llevándote una baqueta de tu grupo preferido. Solo tienes una forma de saberlo. Ven al Festival Internacional de Benicàssim Heineken, 3 días, 3 noches, más de 100 grupos, Blur, Movie, Sweat, Beck, piensa en verde, Heineken. El blanco es el color más funcional que existe. Las pastillas son blancas desde que las inventaron los egipcios y se mantuvieron 5.000 años así, hasta que en la década de los 60 se comenzaron a cubrir de colores. La pintura blanca se hacía originalmente con plomo. Los que la fabricaban morían intoxicados. Curioso, ¿no? Que el color más limpio sea el más tóxico. Hoy las cosas han cambiado y todo lo que nace para ser usado hasta la saciedad ha sido inventado en blanco. Objetos blancos hay hasta el infinito. Por eso es tan fácil vivir un día en blanco. Mira tu armario. Abre los cajones de la ropa interior. Es imposible vivir sin ropa blanca. Sirve para transmitir inocencia, sofisticación o transgresión. Sea como sea, todos los diseñadores utilizan el blanco en sus colecciones. Els habitants dels països nòrdics encara són més precisos a l'hora de definir el blanc. La culpable és la neu. La neu també fa que hi hagi animals que desenvolupin un pelatge de color blanc. Els serveix per camuflar-se durant els mesos d'hivern. Amb un look similar, trobem pels ous del món diferents animals albins. Sobreviuen molt poc temps en el medi natural. Són dèbils davant els rajos solars i la seva falta de color fa que destaquin davant dels seus depredadors. Per això, l'única forma que tenen de sobreviure és la captivitat. En canvi, els humans albins, prenent precaucions i protegint-se, poden fer una vida perfectament normal. Com els animals albins batallen contra un defecte genètic, la falta de melanina. L'albí té la pell més blanca de totes, però no la pell blanca per definició. Ausonia Excel con estructura antiarrugas. Recupera la forma i així absorbe por el centro. La Generalitat ofereix a alumnes de primària i d'ESO ajuts per a la compra de llibres de text i material didàctic. Només heu de presentar una sol·licitud al centre de l'alumne i no superar determinat nivell de renda. Informeu-vos en el 012 o a gencat.cat. 012. La Generalitat més a prop teu.